Avui us vull parlar dels meus clàssics preferits. Comencem! Avui us he intentat recollir alguns dels meus clàssics preferits. No he buscat que siguin d'una època determinada. Tot allò que per mi he considerat que és un clàssic de literatura i que m'agrada, us l'he portat. No en porto gaires, però crec que són els que més m'agraden. En primer lloc tenim Orgull i prejudici, de Jane Austen. És una novel·la que crec que és per molta gent perquè se'n poden fer moltes lectures. Potser quan ets més jove et pots quedar amb la història d'amor entre el senyor Darcy i l'Elizabeth, i a mesura que et vas fent més gran pots percebre la crítica cap a la societat de l'època, la ironia de Jane Austen en moltes de les situacions que explica. Crec que és un llibre que té moltes capes, que aguanta molt bé les relectures i que serà sempre un dels meus preferits, tant de la Jane Austen com de la literatura universal. Us porto també una novel·la catalana de principis del segle XX. És Solitud, de Víctor Català. Aquesta és l'edició que jo tinc de quan jo feia COU i us estic mirant perquè està tota subratllada i anotada, tota subratllada per aquí, amb tot d'anotacions sobre tot el simbolisme de la novel·la. Tinc pàgines senceres subratllades. Solitud va ser per mi el descobriment de que de les novel·les se'n podia extreure més cosa que no pas la història. I va ser molt sorprenent perquè recordo tenir el llibre a casa abans de començar el curs i fullejar-lo i pensar, això és infumable, no hi haurà manera de que jo pugui entendre això, no? I després recordo com em va obrir la ment el fet que el professor de literatura que teníem aleshores ens fes llegir parts de Solitud i aleshores ens dediquéssim a desgranar què hi havia en aquella part, no? Potser tu tan sols t'havies quedat amb una descripció d'un tros de terra i ell et deia, però és que aquí està parlant de moltes més coses. Solitud és una obra que a mi em va impactar molt i em va influenciar a partir de la lectura que em vam fer a classe de Solitud en la manera com jo m'enfrontava a les lectures que feia jo per gust, perquè no us enganyaré, Solitud és una lectura que jo no hagués fet si no hagués estat dintre del temari obligatori de COU, i tinc moltes reticències amb les lectures obligatòries i en la manera com s'encaren, però també he de dir que a partir d'aquesta lectura jo vaig saber extreure moltes coses de les lectures que jo feia per gust de la Mila, del seu conflicte personal. Ella es casa amb un home i a poc a poc ella va descobrint que aquest marit és un complet inútil i és un gandul i gairebé no té ganes ni de viure, no? I la Mila viu aquest conflicte personal perquè veu que ella no és igual que ell. És una obra que jo trobo que és molt recomanable, però que no sé si és recomanable per llegir-la sense ningú que m'expliqués què és el que jo estava llegint. Vull dir, jo crec que vaig poder treure i que tinc tan bon record de Solitud perquè algú estava al meu costat llegint-la i explicant-me què és el que jo estava llegint més enllà de la història pura i dura. La propera novel·la de la que us vull parlar és una novel·la de Charlotte Bronte que jo tenia a la prestatgeria des de feia algun temps, que l'havia començat a llegir i no sé ben bé per què no havia acabat d'entrar, i a la que vaig poder acabar d'apreciar durant el confinament. Estic parlant de Shirley, de Charlotte Bronte. Shirley ens explica la història d'una dona atípica per la seva època,
però com sempre ens la presenta a dins d'una societat, la societat victoriana, rural, on encara es pot veure més la diferència entre el que se suposava que havia de ser una dona i el que és la Shirley. És una novel·la que jo crec que d'entrada em va costar perquè desplega molts personatges i si no estàs molt centrat, doncs acabes perdent. És un totxo considerable, per la qual cosa has d'estar molt centrat. Però sí que és cert que una vegada ja has entrat en l'argument i en els personatges, és encantadora. Bueno, a mi m'agraden molt les Bronte en general, però ostres, és que això trobo que és una novel·lassa. A més, la Charlotte la va escriure, crec, mentre el seu germà s'estava morint, que no es troba gens de, ni d'autocompassió, ni de llàstima, ni... Al contrari, aquí hi ha molta esperança, molta ironia, molt sarcasme, i la veritat és que és una novel·la que em va encantar i que crec que és un bon clàssic per començar amb la novel·la d'aquest caire. Hi ha molta trama per seguir i és una trama senzilla que alhora és entretinguda. Més enllà d'això, Charlotte Bronte parla de la revolució industrial, de les revoltes obreres. Aquesta novel·la està escrita el 1849 i la Charlotte Bronte retrata una societat i una època, no? Vull dir que més enllà de la historieta que hi pugui haver, més superficial, per sota explica moltes coses i explica també la situació de la dona i explica com era de difícil intentar ser una dona independent, gairebé impossible. Que sí que és cert que té una història superficial, entretinguda i divertida, però Charlotte Bronte aquí et parla de moltes coses i molt interessants. Un altre dels clàssics del que us vull parlar avui és un que jo vaig llegir versió adaptada quan tenia 10 o 12 anys i que després vaig voler llegir la versió íntegra quan vaig ser més gran. Us estic parlant de Donetes o Mujercitas de la Louise May Alcott. Crec que tots coneixem la història d'aquestes germanes i aquesta mare. Després de la mort del pare, doncs han d'intentar sobreviure com poden. És una història entranyable que parla de l'amor, de l'amistat, de la família, de l'esforç de superació i també de la independència de la dona, no? En la germana, en la Joe. És una novel·la que jo trobo que és super recomanable i que també aguanta molt bé les diferents relectures, no? Les primeres edicions que jo vaig llegir, o la primera edició que jo vaig llegir de Mujercitas, era en aquests dos volums, que òbviament estan molt, molt reduïts. Ja van aconseguir que la història es quedés amb mi. Són lectures que pots fer en diferents moments de la vida i n'extrauràs diferents coses. La novel·la que us porto a continuació, ja us n'he parlat moltes vegades i crec que no em cansaré de parlar-ne mai. Es tracta de Jenner, de la Charlotte Bronte, i he de dir que és la segona novel·la de la Charlotte Bronte de la que parlem avui i no serà l'última. Realment Charlotte Bronte i jo tenim alguna cosa i totes les seves obres m'arriben moltíssim. És que no sé què més dir-vos que no us hagi dit ja de Jenner. És la història de superació personal de la Jane, una nena que es queda orfa, que és acollida per la seva tieta. La tieta, pels motius que siguin, doncs no la suporta i l'envia a una institució per a criatures que és desastrosa. A partir d'aquí, la Jane viurà un viatge personal fins a convertir-se en una jove independent que farà sempre segons el seu criteri. Sí que trobo que potser la Jenner no aguanta tan bé una lectura més juvenil, depenent de com sigui la jove, evidentment, però d'entrada no em sembla que tingui tantes lectures o tantes capes com pot tenir doncs, un Orgull i prejudici. Aquí crec que tota la història té una profunditat i és tan important cada fet que passa i com afecta a la gent, que crec que sí que és una lectura que val la pena fer quan pots apreciar al màxim la profunditat de tot plegat. Com us he dit alguna vegada, Jenner és el meu llibre preferit de tots i és que no tinc gaire més a dir. Estem arribant al final, ens en queden només dues.
L'altra novel·la de la que us vull parlar avui és El comte de Monte Cristo, de l'Alexandre Dumas. És una novel·la que a mi em va sorprendre molt. Ah, acaba de caure. Ups. Us deia, El comte de Monte Cristo és una novel·la que a mi em va sorprendre molt perquè m'inspirava molt respecte a enfrontar-me al comte de Monte Cristo perquè és un totxo considerable. I un estiu vaig decidir que m'hi posava sense pressió, en el sentit de si no entrava en la història, doncs la deixava estar i no passava res. Clar, estem parlant de que El comte de Monte Cristo és la història d'una venjança, però és que és la història d'una venjança de mil i no sé quantes pàgines. Ell és una senyora venjança amb totes les de la llei. Al·lucinant la manera com entres a la història i ja no para. És molt difícil que un llibre de 1000 pàgines en algun moment no se't faci pesat, i amb El comte de Monte Cristo jo no vaig tenir la sensació de que se'n fes farragós, de que li sobressin pàgines, de que la història estigués explicada d'una manera massa rebuscada. No. Trobo que és un llibre que té les pàgines que necessita per explicar la magnitud de la història del protagonista. Trobo que la història està super ben explicada i que les motivacions del personatge en tot moment estan justificades per tots els actes que tu vas veient. Les coses no t'arriben com per art de màgia, i tot està molt ben raonat i molt ben explicat. I trobo que és un clàssic super recomanable i molt, molt, molt assequible. I de fet, en tinc molt bon record tant del llibre com de les estones de lectura que jo vaig passar llegint El comte de Monte Cristo. De fet, el vaig agafar de la biblioteca perquè no les tenia totes amb mi, de que m'agradés, i per tant estem parlant d'un llibre gruixut, que és un llibre car, i vaig pensar, és millor que l'agafis de la biblioteca perquè si l'acabes tornant, doncs... I ara és d'aquells llibres que em sap greu no tenir perquè el vaig disfrutar moltíssim, i penso moltes vegades, no?, amb aquests llibres que els recordes perquè t'han donat tan bones estones de lectura. I l'última novel·la que us porto, com us deia, també és una novel·la de la Charlotte Bronte. Estem parlant de la seva última novel·la, que és Villette. Villette, que la va escriure l'any 1853, està basada en els seus records i les seves experiències quan ella era una professora d'internat a Brussel·les. Aleshores, Villette és el nom d'aquesta ciutat fictícia, però que realment parla de la ciutat de Brussel·les. Explica la història de la Lucy Snow, que és filla d'una família sense diners i sense posició, i com arriba a aquesta ciutat, a Villette, per exercir d'institutriu, de professora, perdó, en un internat, i com es veu sotmesa als dubtes de tothom per no tenir una història al darrere que la faci existir realment, no? És una novel·la que està molt ben escrita. Et queda sempre molt clar que la Lucy el que busca és fer-se ella mateixa, independentment del seu passat, de la seva història familiar, de si la seva família tenia o no tenia diners o posició, i com ella lluita contra tot per poder formar-se un món que sigui seu, no? I també trobo que té diverses capes, diverses lectures. És una lectura que pots fer més superficialment, potser quan ets més jove, i quedar-te només amb la història d'aquesta pobra desgraciada, però que a mesura que et vas fent gran vas veient tots els matisos i tots els grisos que té aquesta història. I és una novel·la que potser no és tan coneguda, de la Charlotte Bronte, però que trobo que està a l'alçada de Shirley, o que és una novel·la que trobo que està, que potser no és de les més conegudes de Charlotte Bronte, però que està a l'alçada del nom de l'autora, i és una molt bona novel·la que em va agradar moltíssim. Aquests són tots els clàssics dels que us volia parlar avui. N'hi ha molts més que m'agraden, però sí que penso que aquests que us he portat tenen la característica de que la majoria poden llegir-se en diferents moments i de diferents maneres, i extreure'n coses diferents depenent de l'edat o el moment en què els llegeixes. Espero que us hagi agradat. Ens veiem la setmana que ve. Adeu!